Som-hi? El silenci, nois. Porta cerrada. Power. Sí? Som-hi? Qui comença? Jordi? Depèn de per què, no? Ells necessiten la victòria per sortir i nosaltres per seguir escalant. Ha guanyat el que se l'ha merescut. Nosaltres sí. Jo crec que hem despertat a partir del minut 20 de la segona part. Començat a jugar, a pesar de com estava el camp, a crear, a intentar, a tenir ocasions. No les hem fet. Ells n'han tingut 4 i n'han fet 2. Bon rendiment. Ara sí, precisament, no sé si trobes que la clau precisament ha estat no sortir amb molta intensitat a mossegar com t'agrada que surti l'equip. Avui s'ha vist que li ha costat sortir així. Bueno, ho hem intentat, el que passa que no hem sabut, o ells han sabut més jugar els primers inicis del partit. Nosaltres intentàvem sortir i apretar-los a dalt, ells jugàvem més llarg, i això ens dificultava que poguéssim robar la pilota. Ens ha faltat claretat, ens han faltat els 2 metres, ens han faltat moltes coses. Era un partit bastant igualat, ells sabíem que era un equip que no sol fer molts gols, avui n'ha fet 2, i una de les claus del partit potser ha sigut el gol al minut 45, que és un gol que ve d'un corner nostre, amb atac, que mira l'Anza, que inclús mira el marcador, que en minut 44 amb 50, però bueno, és futbol. Rubén. Quina igualtat dels dos equips que han estat molt igualats? La diferència puntual i la diferència més clau ha sigut el gols? L'escena que ha portat? Jo diferenciaria dos parts, no? Dos parts. El Racing tampoc és un equip que jugui un futbol brillant, és més efectiu, té 4 jugadors a dalt molt ràpids, molt i molt ràpids, Quini aguanta molt bé la pilota, i nosaltres, ja et dic, la primera part no hem estat en el camp, anàvem un segon per darrere d'ells i darrere de la pilota, i quan ens n'hem donat compte que podíem, ja en portàvem 2. Hola, Lluís, et volia preguntar precisament per això que has dit, fins a quin punt ha afectat el gol a 10 segons del descans, si és millor que saps de gols, just començarà la segona part, que és quan donen les instruccions i tot el món de tot. No sé com ho donarà. Bueno, afecten els gols, tots són iguals. El dia del Barça B va venir, anàvem 0-2, vam fer l'1-2 i després vam remuntar. A vegades no té una explicació el fet que et facin un gol, perquè vas a la caseta, intentes donar instruccions, al minut 10 te'n fan un altre, però hem de ser igual. O sigui, no canvia el fet que et facin un gol o no per les instruccions que has de donar, perquè hi havia coses que no s'estaven fent bé. O sigui, tu fas bé les coses i després et fan gols, felicitem el Racing, ha sigut millor, ens ha fet 2 gols i ens ha guanyat. Però clar, quan no fem les coses que a vegades hem de fer, et vas una mica més molest. Però bueno, és així, el partit ha anat així i s'ha d'acceptar així. Sí, el que sí que vas encertar a la prèvia és el plantejament del Racing. Sí, el Racing surt així, a fora ho fa així, a casa és diferent. Tots els equips a casa responem de manera molt similar. Anem a buscar el partit des del primer minut, perquè estem a casa, estem amb l'obligació de guanyar i perquè et dona aquest plus. A fora som diferents, tots, inclús nosaltres. A fora també intentes especular, buscar alguna contra, i el Racing és un especialista en fer això. Molt bons 2 mig centres i gent ràpida a davant, i en aquest cas avui, resolutiva. Jo volia saber què buscaves precisament amb els canvis que has fet, amb Ulligat, en el cas, són jugadors que potser són més per un futbol combinatiu, o estan com estava el terreny de lloc avui? Es podia jugar, no ens podia jugar el que és a les bandes on estava jo, que la pilota es frenava, però amb totes les parcel·les del camp es podia jugar. Buscava aquesta mobilitat que no hem trobat amb Hidalgo, amb Moja, amb Aníbal. Buscava gent més mòbil, gent que fes aquests 2 metres, gent més vertical, gent més fresca, buscava això. Sí, de cara al pròxim partit, Lluís, perdem a Hidalgo, Lanza, Uli, em sembla, si no vaig errat per sanció. Home, sí, de moment 3 segurs, no? La convocatòria, esperar que ningú tingui molèsties o ningú pateixi cap ensurt, però bueno, de moment, exceptuant a Raúl Goni i a Víctor Espasandín, els tenim tots al 100%, i a Abraham, els tenim tots al 100%, per tant, tirarem. Aquest partit s'ha escoltat uns xiulets al camp i hi ha gent que s'ha anat una mica molesta perquè els jugadors no han anat a mirar el camp i han sabut el públic només
4 o 5. Sí. No ho sé, no, és normal. Quan es perd, la gent xiula, l'entrenador és dolent. Quan es guanya i es puja, l'entrenador és el millor i els jugadors són els millors. El futbol és així. Bé, bueno, Lluís, la pluja, sobretot, em molesta perquè seguís algunes passades que s'afanava, però imagino que no és excusa perquè us hem partit gèpics com Guadalajara i algun altre... Girona... Girona, sí, per exemple, per tant, quin punt li dones importància? No sabem què hagués passat jugant a les 9 de la nit, amb el camp en perfectes condicions, sense pluja, amb 20 graus, no sabem, és parlar per parlar. Potser haguéssim perdut 0-4, però sabem, no ha afectat la pluja, ni és excusa, ni som un club ni un equip que mai hem fet servir excuses, ni baixes, ni pluges, ni altes, ni res. El partit ha anat així, han sigut millors, han guanyat, ja està. A Corcón. Sí. Sí. Sí, sí, no, no, evidentment, no la perdrem fins al final. Tenim 51 punts, que són molts. Ja els agradaria a molts equips de quasi 10 que tenim per sota que tenir els punts que tenim nosaltres i, evidentment, anirem a Lugo a intentar guanyar. Rebrem aquí el campió de la segona divisió, intentarem guanyar-lo i demostrar que podem lluitar com ho vam fer allà, a pesar de perdre 3-2, i després anirem al Corcón a veure què passa, evidentment, sí, sí. Hi ha algú més? No? Deixem aquí, Molt bé. Thank you.